Hola a tots, soc Gemma Palacio, veïna de Benaguasil i soc creadora de contingut a TikTok i Instagram i ara mateixa acumulo entre 1.700.000 seguidors. Tot això va començar al finalitzar la quarantena i jo estava un poquet desficiosa perquè jo sempre havia treballat i havia estudiat. Entonces el meu germà i jo començarem a fer TikToks recreant situacions en Estats Units versus en Espanya. De fet, és un poc graciós, però tot això en TikTok, quan vas a pujar un vídeo, te diu solo tú, solo tus amigos o todos. I jo això no ho entenia, m'acabava de descarregar TikTok, entonces posé todos. Entonces, tot el món va veure el vídeo i el vídeo de repente es va fer viral, cosa que ningú s'esperàvem. De fet, jo l'últim que m'esperava és que anara a passar això. I poquet a poquet anir creixent a les xarxes socials i els meus amics estaven al·lucinant i la gent del poble m'apoyava un muntó, entonces em va animar a continuar fent vídeos. Gemma Palacio, de fet, estava superperduda, sabia que volia independitzar-se i sabia que quasi que li agradava més treballar que estudiar. I ara la Gemma Palacio d'ara és una Gemma Palacio que s'atreveix a fer el que antes li donava vergonya, que està supercontenta, que està aprenent a organitzar-se ella mateixa i amb les coses molt més clares. Tinc projectes com, per exemple, fer obres de teatre, comencem ara amb un espectacle a Barcelona, estic també escrivint un llibre que va eixir a abril, en Sant Jordi, just. També estic pensant en començar a estudiar interpretació, també estic escrivint guions per a Netflix i treballant a la ràdio. Entonces, sé que són moltes coses, però sé que vull quedar-me en alguna d'elles, centrar-me i avançar. Pues jo penso que si tens un somni o un objectiu per complir, o sea, sona molt a lo típic que te diuen sempre, però és que de veritat la constància és molt important. Per exemple, en temes de crear contingut, n'hi ha dies que tu de veritat estàs mal, estàs supertrist, estàs decaigut i no t'apeteix posar-te un casco al cap i començar a fer la tonta, saps? Sona un poquet mal, però és la veritat. Entonces, de veritat, la constància de dir Gemma, estàs mal, però vols fer això? Vinga, fes-ho, que segur que comences a disfrutar. A lo tonto te lies i t'eix bé. El fer alguna cosa siguent tu mateixa dins de lo que cap. Moltes vegades m'he vist de la mare i he dit, mare meva, se me veu l'orella que tinc, perquè damunt tinc una orella super despegada, que pareix un retrovisor, que sempre ho dic. Se m'està mirant l'orella, ai, mare meva, mira, se me veu així el dent tort o no sé què. No estar tan pendent d'això, estar pendent de ser tu mateixa, de donar a entendre que el que estàs fent t'agrada. No sé, jo penso que és molt important ser tu mateixa, o sigui, és un poc xorra, però és que de veritat crec que és important.